Senyor Perpinyà. Jo volia dir que a Balears hi ha dues llengües oficials. N'hi ha dues, no una. I que, per tant, els funcionaris de la comunitat autònoma i de les corporacions locals haurien de conèixer les dues llengües. He de dir, quan tenim funcionaris, que ja els funcionaris que depenen de l'Estat no el coneixen, no tenen per què conèixer la llengua pròpia de les Balears, i això dona moltes cas. A justícia, a seguretat, etcètera, de forces de seguretat, etcètera. I, per tant, ja sabem quins problemes hi ha en aquestes administracions. Que la llengua única que se pot emplear és el castellà, perquè si no hi ha problemes. A la comunitat autònoma i en els ajuntaments, els funcionaris que entrassin haurien de saber les dues llengües. I qui no el sàpiga, l'ha d'aprendre. Perquè hem de recordar que hi ha milers de funcionaris de la comunitat autònoma i milers de personal laboral que ha vengut de fora i l'ha pres, i ha concursat, i s'ha presentat, i ha reunit els requisits, i no ha passat absolutament res. Jo crec que llevar el requisit és fer de menys una de les llengües, que durà altres problemes, que radicalitzarà postures i que no és bo. I, per una altra part, vull dir que, des d'un punt de vista proteccionista, que també crec que és necessari avui en dia, així com estan les coses, quan antes a unes oposicions determinades, per el cas, s'hi presentaven 1.000 persones, però ara s'hi presentaran 14.000. I hi haurà qui això ho veurà beníssim, però ho veurà beníssim a costa de tirar-se les pedres a la seva pròpia teulada. Perquè la gent de Balears ja no competirà entre 1.000, per altres cas, sinó que haurà de competir entre 14.000. I això tindrà uns costos socials, també, de la gent d'aquí. Senyor Serra. No, evidentment, no és que se baixin el requisit de català, vull dir que s'eliminen qualsevol expressió de requisit quan aquesta llengua, com ha dit en Perpinyà, és una cosa, és exactament igual d'oficial i, a més, és la llengua pròpia d'aquesta terra. Per tant, ens estaran tractant com si fóssim un territori que no tinguessin llengua pròpia. A la pràctica, la cooficialitat del català desapareix i a la pràctica a mig i llarg termini no hi serà, perquè, i a més, contravé l'ordenament jurídic com a l'Estatut d'Autonomia, l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, que ja preveu, i diu textualment, que han de preveure, les autoritats d'aquí, la selecció d'empleat públic degudament capacitats per cobrir el lloc de feina a la comunitat que tenen dues llengües oficials. Tot això ho incompliran i negaran el dret que tenim com a ciutadans d'aquestes illes i reconegut per l'Estatut de que si tu te dirigeixes a l'administració amb una llengua de les dues oficials, posant que sigui la catalana, tens el dret de que te sigui respost amb aquesta mateixa llengua. Evidentment, si l'empleat que t'ha de donar resposta no té aquest requisit, aquest dret no se podrà exercir. I s'està veient cada dia. Hi ha una llengua també a normalitzar, que és la catalana, el castellà. No és una llengua pendent de normalitzar al nostre territori i a cap d'Espanya. I per accedir a l'empleat públic sí que és un requisit el castellà, perquè ho marca un Real Decret, perquè ho marca també la Constitució genèricament, que tots els ciutadans tenen l'obligació de conèixer castellà, i evidentment no se pot seleccionar i fer funcionari un metge si no coneix obligatòriament el castellà. A mi m'és igual si el mèdico és búlgaro o és romano, això, el que m'interessa és això. No, no. Si no sap castellà, no te podrà operar. En aquest sentit, si és interí i ve de passante, sí. Però tenir la categoria de funcionari empleat públic haurà de fer l'examen en castellà i de castellà. Senyor Mato. Hay muchas cosas que me provocan chirridos porque no termino de compartirlas. A ver, la administración debe hablar a todo ciudadano en las dos, o ser potencialmente capaz de hablar en los dos idiomas. Esto es un principio absolutamente negociable. Ahora, dicho esto, hay que matizar mucho. Y el problema de cuando uno legisla en grandes términos, tampoco estoy de acuerdo con la modificación legal tal como está planteada, pero la otra legislación nos conduce a situaciones bastante esperpénticas. Por ejemplo, que teniendo dos violinistas solo pueda entrar a trabajar en la administración el que habla catalán. Violinistas. Es para tocar el violín. Esto es ridículo. Perdona, Javier, ara només podrà entrar els que sabe tocar català i sepa castellano. Si no sap castellano no podrà entrar, perquè l'examen, hi ha un examen teòric que l'ha de fer també... Me parece exactamente igual de ridículo. Ja canviant la llei. Mentre sigui exigible el castellà, també ho ha de ser el català. Me parece totalmente ridículo que una persona a la que contratamos para que toque el violín la valoremos por elementos que no son intrínsecamente propios de eso. Lo mismo que un buen arquitecto, a mí como si solo alemán o si solo inglés, porque aporta algo. Lo mismo que un diseñador de sistemas informáticos. Tu imagina't un funcionari de la comunitat autònoma que no entenguis català, que no podrà llegir el butlletí oficial de la comunitat autònoma.
Això és tremendo. A no ser que tornem a fer el butlletí bilingüe, amb la despesa que costa. Perquè això, quan se va eliminar, fer-lo bilingüe era per estalviar costos. Senyor González. A veure, jo és que aquest debat me produeix perplexitat. A mi veure el senyor Gornés defensar aquestes coses i posar aquella cara que posa a vegades, com si fos el més normal del món. Escolti, això a més s'explica des de l'autoodi que és propi de la nostra personalitat, de la nostra comunitat autònoma. És a dir, com podem posar en dubte que la nostra llengua pròpia sigui oficial en qualsevol de les manifestacions... És que és una cosa increïble. És a dir, a més, no sé si vos heu fixat a l'enquesta aquesta a peu de carrer, no? Vull dir, la gent que normalment diu que no ha de ser un requisit s'expressa en castellà. És a dir, i això què vol dir? Vol dir que en general els que són bilingües, i jo m'hi declaro, i a més no tinc cap problema conversar en castellà, per raons molt òbvies a més, no? Perquè no nom Pons, sinó que nom González, no? Aleshores... Aquest punyal anava per això està clar. Vull dir, és increïble... Ja li tornaré, ja. És increïble que mos posem en dubte aquesta qüestió. És a dir, el bilingüisme, els que són bilingües realment són els catalanoparlants. I la majoria ja ho som, diguéssim, sentant-ho com un fet natural, no com un fet imposat, però en realitat, històricament, és un fet imposat, no mos hem de negar en això. Però ara, superant aquesta situació històrica que no mos condueix enlloc, el que hem de tractar és que l'administració mos pugui atendre en qualsevol de les dues llengües, en qualsevol de les dues. I va un ciutadà i conversa en castellà, doncs el funcionari ha de conversar en castellà. I si conversa en català, doncs li ha de conversar en català, li ha de contestar en català. A mi parlaves, en Joan Miquel, dels temes d'administració de l'Estat. Et sagnant? És a dir, no se pot fer justícia en aquest país i pot anar un senyor que, per ventura, un senyor major que té dificultat de parlar, o un senyor que no li dona la gana de parlar en castellà i vol parlar en català, vol exercir el seu dret, i que el jutge no l'entengui. I que vos penseu que hi ha un sistema d'intèrprets? No facin bromes sobre aquesta qüestió. Per tant, aquí s'ha girat un debat que jo crec que ho apuntava en Javier, i és que és vera que la legislació anterior no permetia cap excepció, i ha de permetre excepcions, perquè hi ha situacions d'excepció. És a dir, a un moment determinat han de fitxar un senyor que sigui un neuròleg, un no sé què, i ha de venir de fora, i l'han de fitxar xerri el que xerri. I li han de proposar un període transitori perquè se pugui expressar en la llengua oficial. Eso me sembra perfecto. Clar, però ho han fet això al revés. Que exige por parte de todos buena voluntad. La convivencia es posible si hay por parte de todos buena voluntad. Y yo quiero decir que en este sentido los catalanoparlantes evidentemente y normalmente demuestran muy buena voluntad porque no tienen más remedio, pero la demuestran. Y el castellano suele ser muy reticente. Suele tener una actitud de hablad cristiano, quién os habéis creído, estamos en España. Y esto también es absolutamente hiriente, menospreciador e indignante.